De vegades et sents encuriosit sobre les arrels dels teus videojocs favorits, tot i que jo ja era gamer quan va sortir al mercat. No havia jugat a The Elder Scrolls 2 Daggerfall fins fa poc, i llavors vaig descobrir el millor i el pitjor d'aquest joc. Va sortir al mercat el 1996 per DOS, tots dos publicats i desenvolupats per Bethesda Softworks. Estem davant de la seqüela d'Elder Scrolls Arena i el primer joc de tota la saga considerat de contingut explícit. Podeu aconseguir aquest joc gratuïtament avui dia, però ja aprofundiré sobre això més tard. Començarem per les parts bones. Aquest joc és un RPG amb totes les seves lletres. Pots fer tot el que vulguis i quan ho vulguis. No és necessari seguir la història o el timeline. Per ser un joc de 1996, la quantitat de contingut jugable, totes les coses que pots fer, llocs que pots explorar, etc., és impressionant. Primer de tot, el tamany de les dues províncies Highrock i Hammerfell combinats són del mateix tamany que el Regne Unit. O sigui que, si voleu patejar-vos el mapa de punta a punta, us portarà setmanes fer-ho. Encara que també pots teletransportar-te als llocs per anar més ràpid. Personalment, una de les meves parts favorites és la creació d'encanteris i conjurs. Cosa que també trobareu disponible a The Elder Scrolls 3, Morrowind. Pots obrir portes, caminar sobre l'aigua i respirar sota d'aquesta, levitar, projectils màgics i molts més. I també tens l'opció de comprar cases, un vaixell, cavalls i carros. El sistema de reputació és una mica difícil d'entendre, però funciona prou bé. Per exemple, si formes part del gremi de mags i continues treballant per ells, la teva reputació en alguns temples baixarà. I també treballant pels nobles, baixarà la teva reputació amb els plebeus. Tens una àmplia selecció de grups. Els gremis dels mags, dels lladres i lluiters, qualsevol temple dels nodeus i ordres de cavallers, cadascú amb les seves úniques missions per pujar als rangs. La música és genial i mostra la millor qualitat sonora dels jocs d'aquella època d'ordinador. I ara us parlaré del que pot ser considerat bo o dolent, depenent de la persona. Primerament, els controls. Molta gent els odia, però jo no crec que siguin tan terribles. Quan lluites, pressiones el botó dret del ratolí i el mous en la direcció en la que vulguis que hi vagi l'arma. Jo crec que funciona bé i no és un gran problema, encara que pot ser una mica estrany de vegades.
No hi ha dubte que us costarà adaptar-vos una mica als controls. La quantitat de missions és una altra cosa que jo trobo que depèn del punt de vista del jugador. Per una part, tens probablement centenars de missions diferents possibles, des de simples feines d'entrega, vigilància i explorar masmorres. Aprofundiré a les masmorres dintre una estona. Per altra part, les missions us seran otorgades aleatòriament, així que guardeu la partida abans de començar. I també és clar que pots rebutjar la missió si ho desitgeu. Els gràfics veritablement no són dolents per l'època i personalment no li dono gaire importància als gràfics. Si estic gaudint del joc, que crec que és el més important. I així que la part dolenta. Si trobeu que teniu ganes de jugar aquest joc per primera vegada, necessiteu entendre amb quin tipus de bèstia l'estàs jugant. Començaré amb el més bàsic, les masmorres. He llegit abans que algunes persones semblen divertir-se amb elles, i jo veritablement ho faig, però hi ha molts problemes amb això. Primerament, és del seu tamany. Són absolutament enormes i difícils de transitar. Tens un automapa, la qual cosa sona bé, però de vegades el que fa és confondre el jugador més que ajudar-lo. Els objectius de les missions són habitualment extremadament difícils de trobar. Pots perdre una hora o més explorant tan sols una masmorra. Moltes d'elles estan generades aleatòriament, cosa que pot fer les coses complicades. Les masmorres de la història principal sí estan específicament dissenyades i són iguals de difícils, o podrien ser més encara. I per últim, els monstres que trobareu seran algunes vegades de nivell molt més gran que el vostre. Per exemple, jo em vaig trobar un dels vampirs més forts del joc quan jo estava a nivell 10 i, òbviament, no vaig tindre cap opció. Una altra cosa dolenta és que el jugador indirectament es veu forçat a utilitzar màgic. Tot i això, és possible completar el joc sense fer-la servir. Això tan sols fa el joc més fàcil. Per exemple, poder teleportar-te fora d'una masmorra és molt més convenient que no atravessar-la. Una altra opció alternativa és fer servir pocions màgiques, però els conjurs són més convenients. Les ciutats capitals poden ser estressants de navegar a causa del seu tamany.
són molt més grans que qualsevol altra ciutat als posteriors jocs de la saga. I de vegades, quan entreu a una ciutat, el lloc on necessiteu anar és trobar l'altra banda i us costa un minut o dos trobar la teva destinació. Us recomano el joc? Bé, sí i no. Suposo que depèn del tipus de persona que siguis o si tens prou paciència per jugar un joc de rol duret. Us deixaré l'enllaç del joc on podeu descarregar-lo si voleu. Bé, ja està. Fins aquí la crítica d'avui. Vigileu amb aquesta bèstia, però sobretot disfruteu-la. I molta sort. La necessitareu.